Des que va obrir, la gent que vol exposar la sala del G de Caldes ha de fer una llarga llista d'espera. L'èxit és evident i per això en les últimes tres edicions de la Festa Major s'ha aprofitat per donar sortida a un bon grapat d'artistes locals. Aquest any la mostra ha tingut una dotzena d'autors del municipi. Un d'ells és la Maria Andilla, que hi participa amb uns acrílics de flors. Fa molts anys que vinc aquí a Caldes, fa potser des de mitjans de l'any 90 que m'hi dedico ja una mica a temps total i, bueno, de moment no és que estigui massa contenta del meu treball, però treballant se'n va guanyant. La mostra no només toca la pintura. Escultures com aquesta de la calderina Maria Teresa Torres també hi han tingut cabuda. És un treball molt espontani, començo des de baix i vaig pujant i ja la vaig deixant acabada. O sigui, quan arribo a dalt, el tema del modelat ja està acabat. Les obres dels artistes calderins es podran veure a la sala del G fins al dia 27 d'octubre.